Avui us vull explicar la història del senyor Pàmpol. El senyor Pàmpol tenia un jardí preciós i gràcies a aquest jardí el senyor Pàmpol va descobrir que les plantes, sobretot el que necessiten per créixer bé, és aigua. El senyor Pàmpol sabia que els nens el que més necessiten per créixer bé és que se'ls estimin. Des del seu jardí, el senyor Pàmpol veia passar els veïns i així va descobrir també que les persones grans s'agraden i s'estimen. Ja veureu. Un dia, el senyor Pàmpol va veure a una senyora molt gran que caminava pel carrer i que va conèixer a un senyor baixet i una mica calb. Però es van agradar. Fins i tot es van enamorar. I van decidir anar a viure els dos junts. Un altre dia va veure a dos nois que sempre anaven d'excursió i que els hi encantava la música i que també s'agradaven i estaven enamorats. Per això un dia es van casar i, és clar, se'n van anar a viure els dos junts. Un altre dia va conèixer a una noia molt alta, amb unes trenes molt llargues, que estava enamorada d'un noi molt fort i que també van anar a viure junts. Oh, aquelles dos noies que anaven juntes al supermercat, que anaven juntes a treballar, que anaven juntes al gimnàs. És clar, perquè també s'estimaven. I vivien les dues juntes, és clar. També el senyor Pàmpol va veure que hi havia una mama que vivia sola amb el seu fill. Tots dos junts eren tan feliços que no els hi calia ningú més. Un dia el senyor Pàmpol va sentir algú que parlava d'una manera diferent, que vestia d'una manera diferent, que tenia uns costums diferents. És clar, era una família que venia d'un altre país. Això sí, ell, el nen, ja els hi estava ensenyant català als seus pares, com ell anava a l'escola. Però us en recordeu de la primera parella que hem conegut? Doncs ella, un bon dia, la seva panxa va començar a créixer, a créixer, a créixer. Ja sabeu per què, oi? És clar, estava embarassada, tenia un bebè i ja veureu. Va néixer un fill preciós, igual que el seu papa. I no va passar gaire temps que van decidir que volien tenir la parelleta de tota la vida, però aquest cop no es va quedar embarassada. Sabeu què van fer? Van agafar un avió i se'n van anar fins a la Xina. I allà
van adoptar a una nena. Ara sí, ara ja tenien els 2 fills que ells desitjaven. I us en recordeu de la parella tan alta i amb les trenes tan rosses? Doncs també van tenir un nen. Alt com la mama i fort com el papa. Elles dues també volien ser mames. Primer es va quedar embarassada ella, ja veureu. I van tenir una nena. Però més endavant, ella també volia provar a tenir el seu bebè a la panxa. I en van tenir un altre. Ah, no! Que aquest cop va ser bessonada. Uns bebès per reproducció assistida. Ara ja eren família nombrosa, Ells dos també volien ser papes. Tenien tantes ganes de ser papes que no els hi va importar tenir un nen diferent dels altres. I va ser tan maca l'experiència que un dia van decidir que en volien un altre. I aquest cop també van anar de viatge, però se'n van anar fins als Estats Units. I allà van conèixer a la Sheila i a la Natalie. La Sheila els hi va deixar un òvul i amb el seu esperma la Natalie els hi va tenir el bebè a la panxa fins que va néixer. I mireu, van tenir un altre fill. Això se'n diu un embaràs subrogat. Però ja sabeu que les parelles es fan i a vegades es desfan. Segur que coneixeu algun cas. Doncs ells un bon dia van pensar que ja no s'estimaven tant i es van separar, es van divorciar. I ara el seu fill hi ha dies que viu amb el papa, uns dies amb la mama, uns dies amb el papa. Segur que a algú de vosaltres també li passa. Amb el papa, amb la mama, amb el papa. Ah, però això no s'acaba aquí. Ella es va tornar a enamorar. Es va enamorar d'un noi amb tanta bona sort que aquest noi ja tenia un fill. I es van casar. I ara el seu fillet a vegades viu sol amb el papa, a vegades amb la mama, el seu padrastre, el seu germanastre, a vegades amb el papa, a vegades amb la mama, a vegades amb el papa. El senyor Pàmpol va veure que de famílies n'hi ha moltíssimes diferents. Però el més important en una família és que ens cuidem i ens estimem. Adéu!